Per a mi és una gran alegria que la Diputació de Castelló hagi pensat en mi per a este premi, perquè és un premi que ve de casa i amb molt de carinyo i em fa especial il·lusió. Jo tinc molts amics que són americans, viuen als Estats Units i coneixen Onda, coneixen Castelló i per a ells és una meravella tindre les platges tan prop de la muntanya, el nostre clima, els nostres monuments, les nostres esglésies, el nostre menjar. La veritat que els agrada molt els pobles xicotets de la nostra província que tenen tant d'encant. La província té una gran singularitat de recursos, una situació geogràfica estratègica i penso que deben aprofitar totes aquestes coses positives. En els anys que corren ara, el creixement de l'empleo, l'impuls del turisme i reforçar els pobles de l'interior, penso que seria molt bo per a tota la província de Castelló. Vull pensar que té un futur brillant i ple de possibilitats i penso que l'economia, la cultura i la creació d'empleo tenen que ser la base d'aquesta prosperitat tan positiva per a tots els castellonencs.